fisioteràpia és una tècnica complementària a la fisioteràpia. Això, amb això vull dir que no perquè ells facin hipoteràpia han de deixar la fisioteràpia a part, no. Perquè hi ha tècniques que dalt de cavall no es poden fer i en canvi són molt necessàries. Sí, molt bé. Nosaltres el que pretenem és la normalitat, que el genet del cavall no hi hagi gran diferència amb un genet entre cometes normal, i això ho aconseguim amb temps, però si ells poden tenir una autonomia per pujar sols, doncs fem els possibles perquè ho facin, si poden baixar també. Nosaltres estem amb cada un d'aquests genets una hora des de que comencen a raspallar el cavall, ja comencem amb peu a terra, que es diu, que és raspallar el cavall, passar-li la rasqueta, raspallar la cua. Aquí què fem? Doncs un treball d'extremitats superiors. I després, un cop fet això, ens anem a dalt de cavall i llavors allà treballem tronc, extremitats inferiors i superiors. Llavors és un treball global. Que és el més bo de la hipoteràpia és que treballem tot el cos al mateix temps perquè aprofitem el moviment del cavall. You got a lot tied up inside. Me ha parecido una experiencia increíble conocer desde cerca la hipoterapia, que no tenía para nada el conocimiento de que existía y de que podía ayudar tantísimo a las personas con discapacidad, porque realmente ves que el hecho de tener que hacer unos ejercicios en un lugar a lo mejor totalmente cerrado, en un sitio que estás con una luz artificial, hacerlo aquí y que tenga mucho más efecto todavía en estas personas que van en silla de ruedas o tienen cualquier tipo de discapacidad, es increíble, en un marco así mucho más natural y mucho más motivador también para la propia persona, ¿no? Doncs, muntem a cavall i fem exercicis de respiració, sortim a fora al camp i el que m'aporta és molta sensació de llibertat, molta tranquil·litat. Ara està amb un animal que apenas coneixia i des que estic aquí i aquí conec millor. I en fi, molta seguretat i sobretot respirem aire lliure. Well, there's a war going on outside, but only you and mine. Man, you're feeling bad. Boy, you're full of spite. For this your bitter life. Nothing just won't do. The boy dreams, the man deems himself a king.